tenim el goig de tenir entre nosaltres a una persona, una veu diferent, no? A una persona jove que assumeix una responsabilitat molt important a nivell de la seva organització política, però penso que també a nivell del nostre país, que per la conversa que hem anat tenint abans d'entrar i durant el dinar es veu que parteix d'unes conviccions profundes i que té unes idees molt clares, i això doncs sempre és important i és d'agrair, i que vol participar en aquest fòrum amb voluntat de fer una reflexió pensant en les entitats socials, en les organitzacions sense afany de lucre i en la funció que està exercint avui a Catalunya el tercer sector social. Per presentar-la tenim Marta Selva, una persona amb una trajectòria important, coneixedora també del nostre món i de la persona la que presentarà. Marta. Se sent? Sí, ara sí. Moltes gràcies. Abans que res, voldria agrair a la Pere Tarrés l'oportunitat també de poder participar en aquesta taula i també a la Marta Rovira per haver-m'ho presentat o proposat, diguem-ne, molt d'una manera una mica sobtada. I ho he escrit perquè em sembla que primer ja el temps és limitat i després volia que realment la meva intervenció, la meva salutació a la Marta fos una salutació al màxim d'exacte possible, i a vegades l'oratòria és pecaminosa, a vegades l'oratòria doncs s'escapen coses o es diuen coses que no es volen dir d'una manera en què s'estan dient. Presentar la Marta Rovira avui és un repte, donada la dimensió pública de la seva figura i la transcendència que en aquests moments té per la política del nostre país. Poques vegades he tingut l'oportunitat de presentar algú a qui he vist créixer i fer-se gran, en el sentit més ampli de la paraula, d'una manera tan ràpida, d'una manera tan contundent. Però la conec poc. No us penseu que la conec des de que era petiteta i llavors per això l'he vist créixer ràpid. No, la conec poc. Si haguéssim de comptar les vegades que hem coincidit personalment, però la conec, crec que força, pel fet d'haver compartit amb ella algun moment clau en el que vaig entreveure no solament la seva capacitat i els seus coneixements jurídics, sinó també la seva astúcia analítica, així com el seu coratge polític i també personal. Recordo perfectament la seva expressió de sorpresa durant la celebració del 20 aniversari de la Conferència de Pequín a les Nacions Unides, en veure les formes i la narrativa de les estructures institucionals que semblaven que treballessin més per entretenir-se que no pas per resoldre efectivament els problemes per als quals s'havien creat. Recordo la seva impaciència davant determinades obsolències institucionals, davant les operacions d'estira i arronsa habituals dels rituals neobarcellescos i lampedusians de les grans declaracions que no servien per allò que devien de servir. No estic dient que no calguin grans declaracions. Em va donar la impressió que ella sí que veia que el rei anava nu. La Marta és un exemple de la substantivitat dels nous lideratges basats en la implicació personal, en la construcció de futur, i els qui el pes de la tradició, en el sentit més literal del terme, no s'ha traduït en un plom a les ales, i sí, en canvi, en atrevir-se amb el sí que es pot. Sap perfectament, des del principi, quines capes formen el terreny que trepitja, sense arrossegar la fatiga de qui els ha trepitjat i s'hi ha enfangat reiteradament. Contràriament, veu l'espai polític i el territori, el país, com una possibilitat i no com una càrrega que s'hagi de suportar, tot seguint la tradició d'entendre la política com a construcció i no com un pes retòric i deute immobilitzador. Forma part d'una generació que ja ha nascut en democràcia, que ha vist fer i desfer en la política, però que des d'una pràctica i experiència participativa viscuda en el context dels moviments socials refundats, des de l'excel·lència de les molt millorades competències científiques i amb un ànim desacomplexat, si convé desobedient, ha introduït un desafiament a les velles fórmules, alleugerint-se del pes d'una tradició política que va complir, segur, la seva funció d'establir els fonaments
però que ha fallat fins ara en la construcció de l'edifici. El seu recorregut biogràfic s'entrellaça amb la política del país d'una manera o d'una altra, des del principi, quan tot just i llicenciat en dret accepta el repte d'opositar en la carrera judicial, però decideix renunciar-hi no per falta de capacitats, sinó com a resposta al corporativisme i a l'exigència implícita de passar per la interiorització d'uns cànons de submissió inacceptables. La seva assumpció de responsabilitats, principalment en segona línia en un principi, es va produint mig improvisadament, mig com apaga focs, a través de la seva incorporació progressiva a l'estructura d'Esquerra Republicana de Catalunya, que ja era coneixedora de la seva capacitat de treball rigorós i del seu grau de compromís. Per a ella, però, cada un d'aquests passos ha significat més compromís encara amb la política i amb el nou projecte de construcció nacional, fins a assumir amb tots els riscos i segurament personalment a contracor la Secretaria General d'Esquerra Republicana de Catalunya. Un pas importantíssim de cara a la visibilitat de l'aportació de les dones a la política, en un partit realment amb poca tradició de presència femenina, doncs no va ser fins l'any 1993 que va ser representat per una dona, Pilar Rahola, al Congrés dels Diputats, i fins al 1999 per una altra dona, Carme Porta, al Parlament de Catalunya. El paper de Marta Rovira en la candidatura d'Oriol Junqueras a les eleccions europees d'ara farà 4 anys va suposar ja un canvi en la manera d'entendre les aliances i les possibilitats de defensar un espai alliberat per la política. Aquesta política que requeria i requereix ser rehabitada, substantivada i compromesa en relació amb el repte de construir un país de i per a les persones de dones i homes. En aquests moments són moltes les exigències i els riscos que tenim entre mans en matèria de drets socials, econòmics, culturals, educatius, pel que fa a la construcció nacional. I ara més que mai ens cal valentia i coratge, coneixement i perícia política. La Marta, em consta, és posseïdora de totes aquestes virtuts i la situa en l'escenari de la proposta de l'ideari republicà com un àmbit en el que i des del que poder construir les democràcies del segle XXI i el futur que ens mereixem. Un futur de sostres alts, ventilat i de grans horitzons, a la mida de les necessitats democràtiques reals i exigibles de les persones, garant dels drets civils, innegociable amb l'aprofundiment i la defensa de l'estat del benestar i de la necessària oxigenació de la política. Un projecte al capdavall que ell explica com a possible i sense concessions, de la mà del compromís ciutadà, amb tota la seva radicalitat i amb l'acceptació de drets i responsabilitats en un país que, com a tal, avui sap i fa saber que vol ser lliure. Que tinguem molta sort, Marta. Bé, doncs gràcies. Després d'aquesta presentació em costa sense anotar l'emoció, diguem. Ho intentaré. Primer de tot volia agrair a la Fundació Pere Tarrés la invitació i la possibilitat d'estar aquí avui reflexionant entre tots i m'ho agafo com una reflexió oberta, per tant intentaré ser breu i al final m'agradaria que la poguéssim fer, de molts reptes que té el nostre país, reptes que, com deia la Marta, crec que els tenim i que els podem acomplir, que per tant el plantejament sempre serà en positiu en aquest sentit de construcció i de millora, perquè el futur només ens depara això, construir i millorar. I agrair a la Marta Selva doncs, la presentació. De fet, jo crec que quan ens vam conèixer, almenys per part meva, es va generar una absoluta admiració i, en fi, mútua segurament, i en això rau, de fet, que li demanés a ella que avui ens pogués acompanyar aquí i que també fes la presentació. No? Començaré, i no puc obviar, la reflexió. M'aviseu quan faci el temps, diguem-ne, i després prefereixo reflexionar mútuament, conjuntament. Val, gràcies.
No puc obviar una introducció parlant d'en quina situació estava el nostre país, i el nostre país es troba en aquest procés que fa que en parlem cada dia, sobretot amb molta intensitat, passat el 25 de novembre, un país immers en celebrar una consulta, jo crec que per la independència, que és l'única opció viable que tenim al davant, i en aquest moment de procés del país immers cap a fer un referèndum a la independència, hem de dir que hi hem arribat després de fer un llarg viatge. No som aquí per casualitat, no som aquí de forma sobtada. Hem fet un llarg viatge en què hi ha hagut moltíssimes parades, però en cadascuna d'aquestes parades avui podem ser prou crítics i podem dir que hi hem perdut, a mi em sembla, sobretot en dos àmbits, hi hem perdut, per una banda, quotes de benestar, i per l'altra banda també hi hem perdut en aquestes parades, tot i que no ho semblava, molta capacitat de decisió. I per això fa que avui siguem on som. Podem parlar d'alguna d'aquestes parades. Hem intentat una i altra vegada amb el govern espanyol, de torn, arribar a acords fiscals que mai cap d'un d'aquests acords fiscals s'ha acabat complint en benefici a favor de l'esforç fiscal que fan els ciutadans de Catalunya. Una gran parada va ser, no fa pas gaire, l'Estatut d'Autonomia, en el que ens plantejàvem doncs, tenir una nova relació, un nou encaix dins l'Estat espanyol, millorar a través d'instruments nous el benestar del nostre país, i tots sabem com vam acabar en aquesta parada. Segurament aquesta és la parada que fa que molta més gent sigui convençuda on és avui el nostre país per tirar el país endavant. No? Un estatut que va ser primer retallat, una vegada aprovat i refrendat pels nostres ciutadans, i després pràcticament liquidat amb moltes de les seves competències pel mateix Tribunal Constitucional. Som aquí també després d'haver fet aquest llarg viatge, i en aquest llarg viatge haver fet moltes parades o haver rebut molts cops de molts atacs polítics i judicials, perquè s'ha utilitzat molt el món de la justícia en temes culturals, en temes nacionals, en temes d'immersió lingüística. Som aquí i hem arribat a aquest punt també perquè en el fons, i sobretot tenint en compte les quotes de benestar o tenint en compte allò pel qual hauria de servir un estat, que és per ajudar els ciutadans, perquè molta gent ha arribat a la conclusió que l'estat espanyol és un estat absolutament disfuncional, que no li és útil, que no l'ajuda, que no el nota. Per què? Podríem posar molts exemples i no m'extendré, perquè aquesta no és la finalitat de la reflexió d'avui. Però, per exemple, perquè és un estat, i en això sí que després posaré uns quants exemples, en el que sempre predomina l'interès particular, o en molts àmbits de decisió, podríem dir, és més, millor dit, predomina l'interès particular, l'interès d'uns quants per sobre de l'interès general. Perquè és un estat que molta gent ha començat a obrir els ulls i veu que extreu molts recursos públics que no els dedica a l'interès general. Perquè és un estat, per exemple, que té un poder judicial que mina sistemàticament molts dels drets dels ciutadans, com a col·lectius o individuals, un poder judicial que els ciutadans són capaços de veure que en les seves últimes instàncies està fortament polititzat també. O, per exemple, i avui va molt bé de dir-ho, un estat que manipula els seus propis mitjans de comunicació, a través dels quals mina sistemàticament el pluralisme polític. I ho dic pel Canal 9, perquè estic absolutament xocada de les imatges que en una Europa, en plena Europa del segle XXI, avui veiem com es tanca una televisió pública que hauria d'incrementar el nivell de qualitat de la democràcia al nostre país en general, al nostre estat, als països catalans, com li vulgueu dir. Per tant, vivim en un estat que mina sistemàticament d'una forma o altra aquest pluralisme polític. Per tot això, per aquest conjunt de circumstàncies i segur que moltes d'altres més, em sembla que el passat 25 de novembre els nostres ciutadans, almenys aquí a Catalunya, van prendre una decisió. Van votar i ja van decidir majoritàriament que aquest viatge s'havia d'acabar senzillament tornant a votar i tornant a decidir, que volien decidir en quin país volien viure, que volien fer una consulta per saber si la independència, que és aquesta opció política que mai no han acabat de votar ni decidir, doncs era per la qual havia de passar el nostre estat. Ja sabeu, i no us ho diré, que Esquerra Republicana és un partit independentista des dels anys 90 i que per nosaltres ens vam presentar en aquestes passades eleccions al Parlament de Catalunya amb un programa que deia que volíem fer un referèndum sobre la independència, i entenem que s'ha de fer un referèndum perquè la decisió ha de ser de tots i de totes, per tant hem d'anar a votar i ho hem de decidir entre tots, i és la millor manera de fer-ho, votant.
Sabeu que després de les eleccions, i no m'hi entretindré perquè tots, per tots és conegut, Esquerra Republicana va assumir un acord d'estabilitat parlamentària al Parlament de Catalunya perquè hi va haver un govern d'un partit que va guanyar les eleccions, Convergència i Unió, que va assumir el compromís de posar a mans el futur del país a mans dels ciutadans d'aquest país per fer una consulta aquest 2014. I també ja sabeu, i és l'últim estadi en aquest viatge que us comentava, que més dels dos terços del Parlament va aprovar que abans que s'acabi aquest any, abans que s'acabi aquest mes de desembre, tindrem data i pregunta, i això us pot semblar molt ridícul, i a mi em sembla absolutament important, imprescindible, perquè posant data i pregunta és la millor manera de fer creïble l'urna, de fer creïble el vot i la capacitat de decidir d'aquesta majoria de ciutadans que el passat 25 de novembre ja van dir que el futur del país volia que passés per les seves pròpies mans. Tenim un mandat democràtic claríssim, i això ho hem de recordar a tot el país sempre que puguem, tenim un mandat democràtic. Aquí els ciutadans ja han decidit, i les institucions públiques, totes i cadascuna d'elles, i els representants que en aquests moments tinguem el privilegi de representar aquestes institucions públiques, sigui des del Parlament o des de qualsevol altra institució, ens sembla que davant d'un mandat democràtic el que tenim només és una opció, que és una obligació, un deure de complir aquest mandat democràtic. Per tant, per nosaltres, tots aquells càrrecs electes d'Esquerra Republicana, aquest moment, per nosaltres només hi ha una cosa que puguem fer, que és posar-ho fàcil, fer-ho fàcil, donar compliment a aquest mandat democràtic. Per tant, treballarem incansablement perquè aquesta consulta sigui tan aviat com sigui possible, i això vol dir que segurament ha de ser el 2014 perquè estarem totalment preparats per fer-la i assumir-la amb èxit, i no podem esperar més per una sola qüestió, perquè la situació al nostre país és d'urgència social, i aquí segurament vosaltres m'explicaríeu amb molt més rigor la realitat social del nostre país que jo mateixa, tot i que em sembla que en som molt conscients, malauradament, pel dia a dia que anem veient. El que no faré serà parlar més del procés ni de la consulta. Ja coneixeu els posicionaments polítics d'Esquerra Republicana, i si no, després tindrem temps de debatre-ho. Perquè el nostre objectiu no és la independència. Esquerra Republicana, l'objectiu polític d'Esquerra Republicana no és la independència. El nostre objectiu és construir una de les repúbliques més avançades a nivell de benestar d'Europa. Aquest és el nostre objectiu. Volem construir una república que doni igualtat d'oportunitats per a tothom. Volem construir una de les repúbliques amb més quotes elevades de benestar. I per això, a part de tenir molt clarament com volem que es decideixi, que ha de ser les urnes, nosaltres ens hem començat a debatre, hem començat a obrir una sèrie de reflexions, de debats interns, de com ha de ser aquesta república catalana. Com ha de ser la seva seguretat social, que volem que sigui evidentment molt més justa i avançada que el model que coneixem, com ha de ser una hisenda pròpia, que volem que es construeixi sobre la base de la confiança dels contribuents. Els contribuents han de tenir ganes de contribuir a una hisenda, a una agència tributària, han de saber per què van destinats els seus diners. No volem repetir models d'agències tributàries que coneixem, que el que fan és criminalitzar, perseguir des del primer moment. Volem una república amb una nova llei electoral, que això ja podríem començar a tenir els fonaments ara. De fet, és un dels reptes que tenim al Parlament, i a veure si ens en sortim, que fes que capgirés la política en aquests moments. Volem polítics, doncs, pels seus rèdits meritocràtics. Volem més capacitat representativa d'aquests polítics, més proximitat respecte als ciutadans. Volem també preguntar-nos, i ho estem fent, sobre quin model energètic ha de tenir aquesta república catalana quan arribi el pic del petroli, com ens qüestionem les alternatives i com assegurem, doncs, la baixada, la davallada dels costos energètics. Volem començar a reflexionar, ho estem fent, sobre quin cos diplomàtic hem de tenir. No volem repetir tampoc models, volem agilitat, volem representació senzilla, volem senzillament poder tenir una veu al món sense costos ni en fi, determinats representants ostentosos que sabem que tenim. Ens comencem a preguntar com han de ser els costos de seguretat
i també comencem a definir quina administració pública volem, que ens sembla que ha de ser molt més eficient de tots els models que coneixem, fins i tot els propis catalans, i que ha de ser una administració pública que els ciutadans notin que està al seu servei i no al contrari. Masses vegades tenim com a ciutadans i com a entitats que sou aquí representades, suposo que també, la sensació que som nosaltres que servim a l'administració pública, i hauria de començar a ser el contrari. Per això, avui no puc entrar en cadascun d'aquests sectors perquè em sembla que duraria massa la xerrada, diguem-ne, però sí que podem començar a presentar en quins principis generals nosaltres ens inspirem de fonament per construir aquesta República Catalana, que ens serveixen per anar dirigint el debat en tots aquests àmbits sectorials que us he explicat. I aquí nosaltres, sobretot, ens basem en dos grans pensaments polítics. El primer, la Marta us ho deia, és el republicanisme, i això forma part ja d'una dèria quasi personal, però em sembla que el pensament polític republicà, des de les seves fonts originàries, des de les fonts més clàssiques, ens dona moltes eines, molt fonament, molt ciment, si voleu, per construir aquesta República Catalana. I és molt poc conegut, és molt desconegut encara el republicanisme a casa nostra. O es coneix senzillament com una forma d'estat diferent al que és la monarquia. I en canvi el republicanisme ens dona moltíssimes eines, molta inspiració per construir la República Catalana. Aquest n'és un. I l'altre em sembla que és la socialdemocràcia, una socialdemocràcia que després hi entraré. Nosaltres la pensem i la volem renovada, diem-ho així. Començaré pel republicanisme. L'ambició política del republicanisme és que existeixin persones lliures dintre comunitats polítiques lliures. Una persona no és lliure quan està dominada, evidentment. Una persona no és lliure quan forma part d'una comunitat política a la qual no pot participar ni pot influir. I això ens deu sonar una mica més ja. Una persona no és lliure quan no pot participar activament ni pot influir de les persones, de les institucions que l'estan governant. Una comunitat política no és lliure quan hi ha massa poder de tot tipus, econòmic, polític, etc., quan hi ha massa poder concentrat en poques mans. Quan no hi ha una distribució de poder, no tenim una comunitat política lliure. Evidentment, el republicanisme és el que parla de la cosa pública, de la república, de la res pública, no de la res privada. Per tant, comunitats lliures i persones, comunitats polítiques lliures i persones lliures. Ens sembla que aquesta ha de ser la inspiració, la filosofia de fons per construir la República Catalana, perquè no volem ni persones dominades ni tampoc institucions públiques o governs segrestats per altres poders que no siguin democràtics. Com s'aconsegueix tot això? Com aconseguim la distribució de poder? Per anar de dret al gra, jo crec que hi ha una premissa que nosaltres ens l'hem d'aplicar a l'hora de pensar aquesta República Catalana, que és l'interès general sempre ha de prevaldre sobre l'interès particular, sempre. Sempre hem de pensar en clau col·lectiva, en clau d'interès general. És evident, l'interès dels ciutadans, l'interès del bé comú, hauria d'estar per sobre dels interessos que avui tenen determinats grups de poder, grups de pressió o senzillament l'oligarquia. Evidentment, partim de la base que això només s'aconsegueix en la igualtat de drets civils i polítics. Per això defensem una persona, un vot. Una persona, un vot. I distribuir el poder al 100% sempre és molt complicat. Per això necessitem que els ciutadans, que les persones que viuen siguin lliures perquè puguin exercir una funció permanent de vigilància, perquè no hi hagi concentracions de poder que evidentment ja sabem que acaben generant desigualtats socials. Les concentracions de poder, les oligarquies, acaben generant desconfiança i al final acaben generant una clara desafecció política. En aquest sentit, deixeu-me que em desmarqui, ens desmarquem totalment del que representa el model d'estat espanyol per nosaltres. Creiem que hi ha determinades coses que no hauríem de repetir. L'estat espanyol, per nosaltres, creiem que està predominat, que està bastant controlat per una casta política i econòmica. Una minoria que es dedica a extreure recursos de l'erari públic, no per dedicar-los a l'interès general, precisament, sinó per dedicar-los a interessos particulars d'uns pocs, de molt pocs. Us posaré uns quants exemples. El primer, el dèficit tarifari de les elèctriques. Us deu sonar això. Intento explicar d'on ve. Resulta que les empreses elèctriques, que són generadores de l'energia elèctrica,
que fan que nosaltres puguem obrir l'interruptor a casa nostra i encendre un llum, diuen que els hi costa molt més produir l'energia del que nosaltres, els consumidors, arribem a pagar. I que, per tant, tenen un dèficit molt important que algú ha de cobrir. Que pretenen que l'Estat espanyol, que el govern espanyol, és a dir, que tots nosaltres una altra vegada, paguem. És el que en diuen el dèficit tarifari. La diferència entre el que nosaltres paguem de la factura d'electricitat i el que a les empreses els costa generar aquesta electricitat. Tenim dades transparents per saber com es calcula aquest dèficit tarifari? Ni idea. Ni idea. Tot i així, el govern espanyol ha assumit el compromís de pagar uns 30.000 milions de dèficit tarifari. Allò que representa que les companyies elèctriques perden perquè nosaltres paguem la factura de la llum més baixa del que els costa produir. No tenim cap tipus d'informació, no tenim cap tipus de certesa, la informació és absolutament opaca de saber com es calcula aquest dèficit tarifari. No obstant això, ho pagarem entre tots. Sabeu en què acaba repercutint aquesta situació? Doncs que nosaltres, els ciutadans catalans, espanyols, som els que paguem la factura de la llum més cara per darrere, per exemple, de Xipre o d'Irlanda, a tota Europa. Acaba repercutint que les nostres empreses tenen un cost, durant els últims anys, veuen el cost de l'electricitat augmentat en més d'un 40%, per exemple, que mina directament la seva competitivitat econòmica. Un exemple d'una situació que no es pot reproduir de cap manera. Ha de predominar l'interès general per sobre de l'interès d'uns pocs, les elèctriques, que no sabem ni tan sols, evidentment, a qui va destinat o què va destinat, evidentment, al lucre privat. Un segon exemple, molt ràpid, la construcció dels trens de gran velocitat de tota la xarxa ferroviària espanyola. Una inversió de 100.000 milions d'euros per construir tota aquesta xarxa ferroviària. Quan la pregunta és, aquests 100.000 milions d'euros, d'aquesta inversió, qui se'n beneficia? Perquè resulta que no és ni la mobilitat al nostre país, perquè només utilitzen aquests trens de gran velocitat un 1% dels passatgers, per tant la mobilitat pública no serà, però és que tampoc ho és la productivitat o el transport de mercaderies, perquè només un 4% d'aquests trens de gran velocitat són utilitzats per transportar mercaderies, per tant no tenen un impacte positiu a la nostra economia. A qui ha beneficiat la construcció d'aquesta xarxa de trens? Comproveu les licitacions públiques. Mireu quines grans empreses constructores hi ha al darrere d'aquesta construcció de xarxa ferroviària. I mireu amb qui estan connectades aquestes grans empreses constructores a nivell polític. Tornem a estar davant d'un cas absolutament exemplar d'extreure diners de l'erari públic per dedicar-los a uns pocs, no per servir a l'interès general, ni de la mobilitat, ni del transport públic, ni tan sols de la pròpia economia. I això és la construcció. No cal que us digui els milers de milions que hi hem de sumar del manteniment que significa aquesta xarxa ferroviària. A Europa, les empreses utilitzen en un 18% els trens de gran velocitat per transportar mercaderies. Aquí, malgrat tenim la xarxa més gran de tota Europa, només és infrautilitzada, només l'utilitza un 4% del transport de mercaderies. Tinc molts més exemples per posar, típics de que predomina l'interès particular per sobre l'interès general. Bankia, rescat de 23.500 milions d'euros. Un rescat que hem pagat entre tots. En fi, ho deixo aquí. Són models que nosaltres, en la construcció de la República Catalana, sota cap concepte volem repetir. Us heu fixat de quines quantitats estem parlant? 30.000 milions d'euros, 100.000 milions d'euros, 23.500 milions d'euros. Recordeu quina és la xifra del pressupost de la Generalitat? Quina és la xifra de retallada imposada per l'objectiu de dèficit per part del govern espanyol? 2.000 milions d'euros. Sou conscients, i vosaltres en sou dels més conscients, què significa una retallada de 2.000 milions d'euros al pressupost de la Generalitat de Catalunya? Sí? A nivell social? Una situació absolutament dramàtica pel nostre país. Poseu al costat d'aquests 100.000 milions, 30.000 milions, 23.500 milions, la xifra de 2.000 milions. Nosaltres la República Catalana la volem construir
per tornar el poder als ciutadans, perquè això no torni a passar, perquè no passi que predomini l'interès d'uns pocs per sobre de l'interès general. Ara ja podríem incorporar molts mecanismes, molts instruments a la nostra política perquè això no passés. Instruments com, per exemple, un que esperem que aviat siguem capaços d'aprovar al Parlament de Catalunya, com és la llei de la transparència i l'accés a la informació pública. Ja, ens hem d'entendre els partits polítics en això, perquè ens hi juguem que prevalgui l'interès general. I això què ha de comportar? Doncs ha de comportar que hem de conèixer, perquè s'hauran de publicar tot tipus de contractes i licitacions, tot tipus de pressupostos, les execucions contractuals, s'hauran de publicar tot tipus de subvencions i beneficiaris de subvencions, sous i dietes, algunes d'aquestes iniciatives ja hi comencen a ser en àmbit local o fins i tot en àmbit del govern de la Generalitat, però ja haurien de ser amb molta més intensitat, perquè això permet retornar el poder de vigilància i control als ciutadans. Registres de lobbies, per exemple, seguint l'estil europeu. Fins i tot hauríem de poder saber en què inverteixen els diners les entitats financeres, en què els inverteixen. Aquí segur que descobriríem molts altres casos d'aquests dels que he parlat abans. Amb això, amb aquestes mesures, amb el fet de tenir ben present que l'interès general ha de predominar per sobre l'interès particular, no n'hi ha prou amb dir que tindrem sempre present aquesta premissa, que ens inspirarem i que farem instruments perquè això existeixi. Com abans apuntava la Marta, cal que ens trobem en una societat de ciutadans compromesos, de ciutadans republicans. El republicanisme també parla d'això. Ciutadans que estiguin disposats a fer una labor de vigilància permanent, doncs d'això, de fer prevaldre l'interès general per sobre del particular. El ciutadà republicà és aquell ciutadà que està plenament involucrat en la defensa dels afers públics, de l'interès general, que està vigilant dels excessos de poder, que té com una espècie de patriotisme que és cívic, cívic, és a dir, cap a la república, cap a la cosa de tots. De fet, el ciutadà republicà és aquell que creu que ell mateix forma part d'aquesta república i que per això hi ha d'invertir. De fet, el ciutadà republicà és aquell que creu que la millor manera de treballar pel seu propi interès particular, que la millor manera de treballar pel seu propi benestar particular és invertir i contribuir en allò que és col·lectiu, en el benestar de tots. És aquell ciutadà que és defensor, evidentment, de la llibertat individual, però que també ho és, com us vaig dient, doncs, de que existeixi i de que es respecti la diferència, de que generi com un dels pilars fonamentals de qualsevol república, qualsevol comunitat política, la cohesió social. És aquell ciutadà preocupat i contribuent en el govern col·lectiu de tots, perquè és la millor manera de preservar també el seu propi individualisme, posant-lo en comú. Totes aquestes actituds, tot aquest sentiment, tot aquest compromís cívic i ciutadà permet que segurament es posin fi, que s'intentin parar determinades conductes molt conegudes, malauradament, a casa nostra, com per exemple tractes de favor, clientelisme, corrupcions, amenaces, situacions de domini d'uns pocs sobre uns molts. Per què? Perquè és el ciutadà que té capacitat, que té voluntat, que té vocació de denunciar-ho, que té una permanent funció de vigilància perquè això no passi, perquè creu en la cosa comuna, en la cosa col·lectiva. Qui són aquests ciutadans republicans? Diguem-ne que hi ha molts autors republicans que ho defineixen molt millor que jo. I a mi m'agrada molt, per exemple, la definició que em fa Mauricio Viroli, que us recomano perquè estem repensant un país nou i per tant cal que tinguem molt clares les fonts d'inspiració. Com tots els republicans, Mauricio Viroli diu que el ciutadà republicà és aquell que té una virtut civil, que té una vocació cívica. És aquell que diu que entén que la millor manera de treballar per l'interès individual és pensar que forma part del bé comú, o al revés, que cultivar el bé comú és cultivar l'interès individual. Mauricio Viroli diu que el ciutadà republicà és aquell que té, sobretot, té tres grans virtuts. Primer, la saviesa de saber que el millor que pot fer per ell és cultivar la cosa comuna. La segona és la generositat d'esperit de participar en la comunitat política o de participar en la política
sense desmesura, sense cap tipus d'ambició indeguda, senzillament participar en benefici de tots. I la tercera virtut que diu Maurizio Biroli que hauria de tenir tot ciutadà republicà és aquella força interior per resistir sobre qualsevol tipus de dominació, força interior, que sempre el faci aixecar davant, doncs, evidentment, de determinats poders, davant de determinada arrogància que pot tenir la política o davant de determinades temptacions, fins i tot personals, a l'hora de participar en aquesta vida política. Tot això, aquesta virtut civil és el que és capaç de formar un ciutadà que és lliure, que a la vegada treballa per tenir una república que és absolutament lliure. Tot això què vol dir? Vol dir que, amb això què intento expressar? Doncs que hem de també treballar perquè hi hagi una transformació social i cultural a casa nostra, de la manera de fer moltíssimes coses que ja està sent conduïda pels propis ciutadans, perquè jo crec que estem davant d'un privilegi de ciutadania en aquests moments. Fixeu-vos, qui mou el país? Qui el mou? Ciutadans compromesos, en voler un país millor, senzillament això, en molts àmbits, no només en el procés nacional, fins i tot en els principals àmbits socials. En definitiva, podríem dir-ho d'una altra manera, eh? Jo m'agrada molt parlar de republicanisme, hi ha autors contemporanis que en parlen utilitzant altres noms, podríem parlar de Bauman, per exemple, no? I dels valors líquids, de Bauman i la societat aquesta que defineix com a valors efímers, com a valors líquids en què sempre preval l'individu, el benestar d'uns pocs per sobre de l'interès general. Aquesta és la societat de la bombolla financera, de l'especulació permanent, de que triomfi l'individualisme per sobre de la societat col·lectiva. Nosaltres ens sembla que hem de construir una república catalana, doncs, amb una societat, com abans parlàvem, no? amb la gent de la Fundació Pere Tarrés, amb valors, amb compromís, amb una societat que es comprometi pel benestar no només individual, sinó absolutament col·lectiu i de forma sostenible. I quan dic que hem de transformar la societat, a què em refereixo? Que l'hem de transformar de dalt a baix. Perquè si volem ciutadans republicans compromesos que facin possible una república lliure, doncs els hem de permetre que tinguin el seu espai, el seu temps i les seves eines per poder-ho fer. I per això ens cal donar-los eines, que participin de la vida pública i també cal que repensem quin espai tenen els nostres ciutadans per poder-hi participar. Amb això vull dir que la conciliació familiar al nostre país és impossible. És impossible. És impossible. I ho dic perquè tinc una nena de 2 anys i 9 mesos. I intento fer-li un país millor, però de vegades l'abandono intentant fer aquest país millor. I això no hauria de poder estar passant, perquè el compromís cívic no té per què treure el compromís familiar o la dedicació que li vols tenir o la vocació o diguem-li com li vulguem dir. Per tant, hem de facilitar que aquest compromís hi pugui ser realment. I hem de generar allò que ja es va intentar una vegada, de crear els nous usos del temps. En aquest sentit tenim molts deures pendents entre tots. No? I hem de generar nous espais, doncs, perquè els ciutadans també hi participin. En fi, abandono la part del republicanisme, que em sembla que ens pot inspirar molt per construir una república molt millor per tots des d'un punt de vista dels drets civils, dels drets polítics. I passo a la socialdemocràcia, la crec que ha de ser l'altre pilar que sustenti la república catalana. I deixeu-me que us digui que la socialdemocràcia, almenys des d'Esquerra Republicana, crec que la veiem molt des del mateix republicanisme. Fixeu-vos què us he dit al principi. El republicanisme, la seva principal ambició política és persones lliures dintre comunitats polítiques, lliures també. Però perquè hi hagi persones lliures, no només han de tenir garantides els seus drets civils i polítics, sinó que han de tenir garantits aquestes persones perquè siguin lliures els seus drets socials bàsics. Per això ens sembla que el republicanisme també ho explica molt bé, perquè per al republicanisme les persones lliures són aquelles que viuen en plena igualtat social, són aquelles que tenen igualtat d'oportunitats, són aquelles que tenen per igual accés a la informació, a la cultura, al seu desenvolupament, són aquells que tenen també accés lliure igual en els serveis bàsics, sanitaris, socials, etc. Si volem un ciutadà republicà que ens ajudi a construir la república catalana en el seu dia a dia, que participi en aquest bé comú, volem que sigui un ciutadà digne i que per tant també tingui tots aquests drets bàsics socials absolutament garantits, que tinguin garantides les principals
condicions econòmiques, socials i culturals. Aquesta és la justícia social des del republicanisme, entesa des del republicanisme. No és assistencialista, no és caritativa, no és només vista des de l'àmbit de la compassió, sinó que és entesa com un dret de dignitat reconegut als propis ciutadans, que són ciutadans que a la vegada treballen per aquest bé comú, per aquesta comunitat. Per tant, el cercle es tanca i es retroalimenta. Si tots ens ocupem de la cosa pública, diu el republicanisme, hi haurà molt més benestar per a tothom. Fixem-nos en els països nòrdics, que són els que ens estan ensenyant que això és possible, ho estan fent. Els ciutadans són ciutadans republicans, que es corresponsabilitzen del benestar i a la vegada són els que aconsegueixen que la seva comunitat política sigui la d'unes quotes majoritàries de benestar. Aquest és el nostre model de socialdemocràcia. Aquest model de socialdemocràcia, abans he dit, també l'entenem molt renovada, o l'hauríem d'intentar entendre renovada. I en això què vull dir? Vull dir que segurament tenim pendent a casa nostra que determinada presa de decisions no segueixi uns esquemes ideològics molt predeterminats. Intento explicar-me. Jo em sembla que hem de trencar amb determinats dogmes ideològics que no són ben bé certs. És a dir, de vegades es diu, doncs si un partit és de dreta, som així de simples, de vegades si un partit és de dretes, doncs defensarà les empreses, si és un partit d'esquerres, defensarà els treballadors, no? I són uns dogmes que ens anem autoimposant, anem generant. Em sembla que hem de començar a dir que un partit que es vulgui ocupar dels seus treballadors també s'ha d'ocupar de les empreses, perquè és evident que si les empreses, si el país no és productiu i no és competitiu, és impossible generar ocupació i llocs de treball. Perquè el futur benestar del nostre país està íntimament relacionat amb la mateixa economia i situació econòmica del nostre país. Em sembla que hem de renovar una mica les bases del pensament de la socialdemocràcia i ens ho ensenya, no?, la mateixa història i evolució de la socialdemocràcia. Això com ens agrada explicar-ho perquè s'entengui? Doncs que la República Catalana que volem construir sigui una república socialdemòcrata, però que tingui una forma d'estat a l'hora de prestar els serveis públics versàtil, molt versàtil. Què vol dir això? Vol dir que a l'hora de determinar com l'estat intervé, com l'estat actua, com l'estat presta els serveis públics, hagi de tenir sobretot en compte dos indicadors, dos objectius. Primer, que tot el que faci sigui per incrementar l'índex de benestar dels seus ciutadans. Segon, que sigui en defensa dels interessos generals, que això en la prestació de serveis públics és tan senzill com el millor servei, el millor preu, d'una forma eficient a ser possible. Com es pot fer això? A nosaltres ens sembla que hi ha en determinats sectors que el mercat, o deixeu-me millor dir, el tercer sector no lucratiu, és molt més competitiu que el propi estat a l'hora de prestar serveis. I entenem que en aquests sectors on el tercer sector no lucratiu o el mercat en determinades condicions és més competitiu, permet per tant oferir uns serveis de millor qualitat, de forma més eficient, l'estat el que ha de deixar és pas a aquesta iniciativa privada, totalment. De la mateixa manera que hi ha una sèrie de grans monopolis naturals, com pot ser l'energia, l'aigua en alta, com pot ser, per exemple, el mercat de telecomunicacions, que aquí és evident que l'Estat ha de tenir un rol preeminent perquè és l'únic que pot garantir la prestació del servei, o hi ha en altres espais que són absolutament estratègics pel futur del nostre país i pel ciutadà republicà, com pot ser, per exemple, l'educació, la sanitat, tot el que significa per nosaltres la socialdemocràcia a l'hora de garantir drets bàsics, que aquí també l'Estat n'ha de garantir un rol preeminent, perquè entenem que encara és qui ha de ser el màxim gran d'aquests sectors. No? Amb això què volem dir? Que ni tot el sector públic és dolent al 100%, ni tot el sector privat tampoc, que hem de trencar esquemes, necessitem trencar esquemes. Abans ho parlàvem també amb la direcció de la Fundació Pere Tarrés. Hem de conèixer la realitat, hem de ser molt conscients de la realitat que tenim i el que hem de fer és que l'Estat s'adapti millor en aquesta realitat, sense partir de dogmes, de vegades de dogmes ideològics molt predeterminats. No? Què volem? El
que volem és molt senzill, que és maximitzar el benestar de tot el conjunt de la societat. Tenir sempre present aquest bé comú i aquest bé col·lectiu. I per això segurament haurien de donar un esforç a tot el sector privat que a l'hora d'actuar, tant el lucratiu com el no lucratiu, assumís part d'aquesta responsabilitat social, i aquí les empreses tenen, les empreses privades lucratives, al marge de la prestació de serveis públics, tenen, em sembla, al nostre país deures pendents, perquè se sent parlar molt poc de la responsabilitat social corporativa, i a la vegada el que hauríem de demanar a l'Estat, a totes les administracions públiques, quan presten serveis públics, és que siguin molt més eficients. Molt més eficients, moltíssim més del que ho estan sent. Perquè no només presten un servei millor, sinó que el que fan és encarir-lo moltíssimes vegades. Per tant, la nova socialdemocràcia vol un Estat versàtil, vol una república catalana a l'hora de prestar serveis versàtil, que sigui capaç de fer-ho tot, però també que sigui capaç de deixar entrar l'iniciativa privada al tercer sector no lucratiu, on hi hagi més eficiència i on hi hagi millor qualitat a l'hora de prestar determinats serveis. I aquí m'hi entretindré una mica, evidentment, per al fòrum que tenim i pel lloc on som. Vaig acabant, oi? Val. Nosaltres entenem que si tenim un tercer sector fort, si tenim un tercer sector molt ben desenvolupat, tindrem millors serveis socials i uns serveis socials molt més eficients. Intento explicar per què. Primer, perquè ja he dit que respecte al servei públic, aquest tercer sector que entenc no lucratiu, és molt més eficient. I ho poso un exemple per anar molt ràpid. Un exemple que hem mirat, he buscat un exemple. Les places de residències de gent gran prestades per l'administració pública tenen un preu de 4.000 euros al mes de cost mitjà, i aquelles places de residència gent gran prestades pel tercer sector no lucratiu tenen un cost de 2.000 euros, 4.000 euros, 2.000 euros de cost mitjà mensual. Per tant, és evident que el tercer sector no lucratiu és molt més eficient en molts àmbits, en aquests ways, en molts serveis. Perquè el tercer sector no lucratiu és millor que el sector privat és molt fàcil d'explicar, i abans hi hem coincidit plenament, perquè evidentment no busca el lucre, no busca el benefici, i com que no busca el lucre i no busca el benefici, no li passa allò que tantes vegades passa al tercer sector privat lucratiu, que és que va minant i va laminant el servei, no? I el va devaluant a nivell de qualitat per obtenir més benefici. Això al tercer sector no lucratiu és impensable. I llavors, per una qüestió que jo crec que és la cabdal, que és molt important, el tercer sector no lucratiu aporta uns intangibles que no són capaços ni de portar ni l'administració pública, segurament per la manca de coneixement de la realitat o de proximitat, uns intangibles que tampoc pot aportar el sector privat, perquè busca el lucre, busca el benefici. Quins són aquests intangibles? Doncs des de l'esperit de servei, des del compromís, abans també ho dèiem, des del voluntariat, no? Per tant, d'aquesta vocació que hi ha, de la voluntat, la vocació, la creença, la responsabilitat de que s'han de prestar aquests serveis, de la prestació de serveis des d'uns valors, no? Tot això només ho pot oferir el tercer sector no lucratiu. Ara bé, i acabo aquí fent una pinzellada molt ràpida. De la mateixa manera que creiem que la República Catalana hauria d'estudiar i de ser un estat més versàtil, estudiar més fórmules de cooperació pública o privades amb el tercer sector no lucratiu, també no volem que passi el que ha passat, per exemple, amb moltes socialdemocràcies, que és una cosa que hem après, quan han privatitzat, evidentment en sectors lucratius, determinats serveis. Un exemple, no? Hi va haver la socialdemocràcia britànica en el seu moment determinat, i no tant socialdemocràcia en altres moments, que es va dedicar a privatitzar serveis públics, que després ha hagut de tornar, evidentment, de tornar a rescatar serveis sanitaris, serveis ferroviaris, per exemple, el transport ferroviari, el metro de Londres, un cas emblemàtic, no? Privatitzacions i després rescats. Per què? Perquè el sector privat va ser incapaç de suportar-ho. Això no pot passar en la col·laboració público-privada amb el tercer sector no lucratiu. I ens sembla que hi ha determinades coses que podem apuntar, determinats deures que ens podem posar tots, perquè aquesta col·laboració no fracassi. Quins són? Molt ràpid. I em sembla que el tercer sector
pot ser que tingui alguna tasca pendent a l'hora de millorar gestió i competitivitat respecte al sector privat. Perquè el sector privat està entrant al lucratiu en determinats, abans ho dèiem també, concursos i licitacions, en detriment del no lucratiu, segurament perquè potser hi ha una manca de professionalització en l'àmbit de la gestió. Segurament també la redacció dels plecs, ja ho dèiem també abans, no hi ajuda. En moltes administracions públiques no acaben de veure l'oportunitat de fer entrar aquest tercer sector no lucratiu en algunes licitacions i moltes vegades és per desconeixement a l'hora de fer els propis plecs de licitació. Entenem que aquest tercer sector no lucratiu hauria de vetllar, no sé com s'ha de fer, puc imaginar moltes maneres i potser ens podeu ajudar, però hauria de vetllar més per l'autosuficiència i no ser tan dependent, per exemple, dels recursos de l'administració pública. Potser hauria de saber internalitzar determinats riscos propis. Potser també hauríem tots plegats d'intentar generar una situació de més transparència a l'hora de la prestació dels serveis. Estic segura que si es coneixessin moltíssimes dades del que costa la prestació d'un servei a través del tercer sector no lucratiu i de l'administració pública, sortiria reforçat el tercer sector. Per tant, cal molt més accountability, que es diuen ciències polítiques, explicar què costa i com és millor de prestar un servei públic. Finalment, només fer un apunt, per deixar clar que com a socialdemòcrates entenem que hi ha determinats èxits, com també explica en Toni Jut, per exemple, quan revisa la socialdemocràcia, hi ha determinats èxits de la socialdemocràcia que no ens hauríem de deixar perdre a mans de sectors privats, lucratius o no lucratius, o que, si més no, entre tots hauríem de contribuir que des de l'àmbit públic es continuessin prestant, com a mínim. I em refereixo a les escoles o a les universitats. Nosaltres entenem que hi ha d'haver una, com a mínim, hi ha d'haver una prestació pública garantida d'absoluta qualitat, perquè no ens podem permetre un país amb una educació, amb un accés a l'educació dualitzat. Això no ens ho podem permetre, perquè volem garantir l'igualtat d'oportunitats. La sanitat també és un servei que hem de garantir amb absoluta qualitat i ens sembla que des d'un punt de vista públic. Igual que la productivitat, volem tenir un estat capficat en la productivitat del nostre país, preocupat per la productivitat econòmica del nostre país, perquè ens sembla que és una bona manera, a la vegada, d'estar preocupat per les xifres d'atur, d'ocupació, i perquè la productivitat ha de ser un motor de creació de llocs de treball. Per acabar, volem una República Catalana que sigui un estat inversor a nivell de benestar, no un estat infermer, com hem tingut tantes i tantes vegades fins a dia d'avui. Ens hem imaginat moltes vegades l'Estat fent cures pal·liatives a les desigualtats socials, i l'hem tingut actuant així, intentant curar les desigualtats socials. Nosaltres volem que hi hagi un Estat que vegi que la forma de curar, de fer aquestes cures, un Estat que és infermer, però que a la vegada que és infermer s'imagina que allà on posa remei per solucionar les desigualtats socials també està generant oportunitats. I això és possible, és absolutament possible, i en tenim moltes experiències. M'agradaria parlar-vos de l'Estat emprenedor, per exemple, de la Mariana Mazzucato. Aneu-hi, llegiu-ho. És un Estat que és inversor, un Estat que el que fa és invertir, abans també ho comentàvem, a la innovació, a la recerca, a la productivitat, en sectors que són punters, a la vegada esperant que aquests mateixos sectors que generen més benestar, per tant, curen determinades desigualtats socials, a la vegada, quan són exitosos, quan han tingut èxit, utilitzen aquest èxit per tornar-lo a invertir en el mateix estat, per donar noves oportunitats a altres emprenedors del mateix estat. No? Em sembla que ho deixo aquí. Nosaltres treballarem incansablement per aquella república que una vegada es va imaginar Macià, socialment justa, políticament lliure, econòmicament pròspera, i això ens té aquí, i ara més que mai en aquest procés veiem que tots plegats tenim a les nostres mans l'oportunitat de construir aquest nou estat, no? De construir aquesta nova república. Per tant, cal que la pensem i la repensem i que tinguem molt clar que només depèn de nosaltres exercint el vot i fent un procés constituent com cal. Gràcies.
Bé, ara és el seu torn. En tot cas, sí que demanaria que les intervencions al formular la pregunta fossin breus. El procés ja el coneixen, és aixecar la mà una mica visiblement per atribuir el torn de paraula. No hi ha cap pregunta? No deixeu els periodistes que les facin. Sí. Gràcies per la intervenció i per dir tant en tan poc temps. Però voldria fer una pregunta només de les últimes paraules que has dit. Depèn només de nosaltres. Ho podem afirmar amb seguretat? Aquesta situació il·lusionant, volguda, a què hem arribat, depèn de nosaltres perquè no hi ha marxa enrere? Realment depèn de nosaltres? Em sembla que ara més que mai els ciutadans ens estan dient que volen, que ja han decidit que depengui d'ells. I em sembla que és una expressió de la desconfiança que els hem anat generant, diguéssim, entre tots els pactes que s'han... No? Que hi ha hagut pactes polítics, acords polítics, les mateixes institucions públiques. Els ciutadans al final han sortit al carrer i han dit que el futur volen que passi per les seves mans i que això ha de ser així. I em sembla que ho han dit de la millor manera possible, que és volem fer un referèndum, volem votar, volem decidir. No? Em sembla que els que estem al capdavant en aquests moments, per una o altra circumstància, i nosaltres al Parlament i com a primer partit de l'oposició, davant d'aquest fet que és tan contundent i tan majoritari, només tenim una opció, que és posar-ho fàcil. Una opció que a la vegada és obligació i és deure. Nosaltres sentim, nosaltres, des de cadascun dels escons de molts diputats que veig que hi ha d'esquerra aquí, ens sentim amb l'obligació de treballar des de totes les institucions públiques catalanes de fer realitat aquest mandat. I he insistit molt al principi, és un mandat democràtic. Els ciutadans de Catalunya han decidit que volen votar per escollir el futur del país. Contra això no hi pot anar ni res ni ningú. Els ciutadans demanen democràcia per decidir el futur, perquè la democràcia o els instruments democràtics que han utilitzat en altres ocasions se'ls han vist absolutament frustrats, sí o no? Per tant, em sembla que nosaltres el que hem de fer és posar-hi facilitats, això. No convenço, em sembla. No, seguim. Tens la raó, però hi ha moltes raons. Quines raons? Les d'un govern espanyol que ens està dient que el que volem fer és il·legal, és inconstitucional i no sé quantes coses més, que ens nega que hi hagi vies legals per poder-ho fer quan existeixen, que nega, no que nega la voluntat majoritària del poble de Catalunya, que nega un mandat democràtic, que ho farem igualment, no? Perquè tenim un mandat democràtic. Jo em sento amb l'absoluta obligació de facilitar que els ciutadans de Catalunya puguin votar i puguin decidir. Perquè ens han dit que estem en aquests moments al Parlament, en el nostre cas, per fer això. Sí, dues preguntes. Una és si republicanisme i socialdemocràcia són paraules una mica gastades. Dir si republicanisme, com que la recuperem, potser ja ve, però socialdemocràcia encara recorda com a transició tothom s'apuntava a socialdemocràcia perquè quedava com jo, entre mig dels radicals i els moderats, deia socialdemocràcia quedava bé. Aquesta és una. L'altra no té res a veure, però va al quid de la qüestió, que és que em sembla que amb el diagnòstic, els que vam estar ahir al Congrés del Tercer Sector Social, va fer una fantàstica conferència a l'Oriol Amat al final, explicant-nos això de l'AVE, el diagnòstic era claríssim, és evident cap on hem d'anar, és evident la democràcia. Doncs pots passar que d'aquí uns mesos tinguem un mur davant i se'ns exigeixi als ciutadans algun sacrifici perquè aquesta obvietat que és de poder votar no la puguem fer i se'ns plantegi a les persones que potser hem de fer algun sacrifici, que hi haurà una incertesa i per més que tinguem la raó, doncs se'ns plantejarà, bueno, si volem tenir raó i volem fer el que és obvi i natural, que és votar, haurem de fer un sacrifici on podem perdre alguna cosa. La pregunta és, evidentment,
Jo crec que hi ha més d'uns quants centenars de milers que estem disposats a perdre personalment qualsevol cosa i que estem disposats a sacrificar-nos pel país. La pregunta és com veus a la gent si està disposada a fer un pas, no vosaltres, que ja us dono per entès, sinó tu que voltes pel país, si veus que hi ha massa crítica per quan et diguin no podem votar, nosaltres ja en votarem igualment. I quan ens espantin direm és igual, perquè això és més important que l'altre. He fet una pregunta abans, també ho dic, perquè igual aquesta sembla una mica jo. Dues preguntes. La primera és si la paraula republicanisme és socialdemocràcia, són dues paraules gastades, no? Entès que em deies. Jo em sembla que podríem proposar unes paraules alternatives, però em sembla que el fet d'utilitzar republicanisme i socialdemocràcia per replantejar el que significa el republicanisme, no tant, perquè jo crec que hem de veure del republicanisme. Podem actualitzar, podem buscar neologismes, si et refereixes a això, però em sembla que la font d'inspiració que representa des de les fonts més clàssiques el republicanisme ens va molt bé, diguem-ne. I la socialdemocràcia ens permet identificar allò que volem renovar, allò que ha tingut èxits, que volem preservar, però també allò que s'ha vist que no acabava de funcionar, que tenim l'oportunitat de reformar. Val? Per tant, jo de moment no m'atreviria, Déu me'n guard, diguéssim, a substituir la paraula socialdemocràcia, tot i que quan en parlo dic socialdemocràcia renovada, socialdemocràcia que, per exemple, podem començar a omplir amb noves idees com la de l'estat versàtil, no? La d'un estat, diguéssim, que el que busca és maximitzar la qualitat i el benestar de vida dels seus ciutadans i que s'adapta a les realitats i a les necessitats, fent que això sigui possible, sent més eficient i no menys tenint tercers sectors que presten millors qualitats. I llavors una idea que no m'ha quedat temps per desenvolupar-la, que a mi m'agrada molt i que també jo crec que ens hi hauríem d'agafar i que podem millorar-la, que és la de l'estat emprenedor. Socialdemocràcia no com a estat infermer, sinó com a estat inversor, com a estat emprenedor. I això és molt potent, un estat que a la vegada que lluita contra les desigualtats socials ho fa generant oportunitats, un cercle que retroalimenta. I això, per exemple, la Mariana Mazzucato es fixa en dos exemples dels Estats Units, curiosament, Apple i Google. Sí? Dues experiències conegudes per a tothom. Apple i Google són dues empreses que punteres que comencen utilitzant tecnologia punta que l'Estat hi creu i inverteix. L'Estat, Estats Units, paradigma del lliure mercat. Sí? En canvi, l'Estat el que fa és assumir el risc d'aquests emprenedors perquè aquestes empreses siguin exitoses. I a la vegada, ara, les estan criticant perquè després d'haver obtingut el benefici, els beneficis econòmics, l'èxit, no l'estan tornant a invertir dintre la roda per ajudar altres pimes, altres petits emprenedors perquè també tinguin èxit. Per tant, estan a punt de generar aquest cercle, no?, de l'estat inversor-emprenedor que el que fa és intentar lluitar ajudant contra les desigualtats socials i inverteix el benefici d'això en nous emprenedors. Nosaltres crec que això ho podríem fer, podríem crear un fons nacional d'emprenedoria i amb aquest esperit republicà, no? D'entendre que el millor benefici és treballar per la comunitat, generar això. Per tant, la socialdemocràcia ens permet parlar d'allò que coneixem intentant incorporar formulacions noves, no? D'aquesta socialdemocràcia, no sé si m'explico. També he parlat de corresponsabilitat, al costat de la fraternitat, la solidaritat, que representa els inicis, els orígens de la socialdemocràcia. I em sembla que això també ens ho hem de començar a aplicar, corresponsabilitat des d'un punt de vista molt republicà. Tenim drets, però també tenim deures, i la millor manera de tenir drets és complint amb els deures, o fins i tot més enllà dels deures, tenint un compromís cívic. Bueno, la segona pregunta, començo pel final de tot, diguéssim, com veig el país? Doncs el país, que a nosaltres ens sembla que la millor tasca que podem fer en aquests moments és voltant i explicant a molta gent el que estem fent, perquè el procés és dels ciutadans i per tant ha de ser molt públic, ha de ser molt obert, doncs el veig que és a dir, que ja ha decidit i que estan més decidits que els mateixos dirigents polítics. És que és igual, si els dirigents polítics no ho fem fàcil, els ciutadans ho faran. Com veig el país? Nosaltres ens anem a explicar i sovint
el país ha fet el procés 300 vegades al cap de moltíssima gent i ens fan observacions, ens pregunten, ens aconsellen, ens critiquen de que som lents, de que ho obstaculitzem, de que, no? Així està el país. Que si els que estem al capdavant no entenem que aquest procés és ciutadà, doncs ja vindran els ciutadans, diguéssim, i continuaran el procés, m'explico? En aquests moments els ciutadans de Catalunya han pres una decisió que volen decidir sobre el seu futur polític i per tant o nosaltres ens esforcem a que això passi des de les institucions públiques o seran els ciutadans de Catalunya que prendran una altra decisió, n'estic absolutament segura. Ja no sé què vol dir d'assumir marges de sacrificis o no. No en tinc ni idea, però la gent està disposada a tornar a sortir al carrer, a tornar a fer sentir la seva veu, a lluitar per allò que els sembla absolutament essencial, que és votar. Et contesto més o menys? Falta una mica. Doncs pregunta, pregunta. Bé, si està prohibit, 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 hi haurà un moment en què haurem de fer una cosa prohibida. I voldrà dir que la gent, és molt fàcil, com dèiem, fer una paella al Delta per anar a fer la Via Catalana, però fer una cosa prohibida, encara que siguin molts, són de gent que es pot espantar. Però és que la gent està convençuda que no està prohibit, no està prohibit, no està prohibit i no està prohibit. Fantàstic. Clar. Que de fet està tan poc prohibit que fa 30 anys que vota. Per tant, no entenen, i a més, gent de molt del nostre entorn, no entenen que després d'haver votat des dels anys 90 programes que porten com a alternativa, com a opció política, la independència, ara no la poden anar a votar en un referèndum. Però si ho hem votat moltíssimes vegades, això, si cada cop que hem votat programes com a mínim d'Esquerra Republicana hem votat a favor de la independència, ara no podem anar a votar en un referèndum que volem un estat independent. La gent està convençuda que no es pot prohibir votar. Que la gent està convençuda que en un estat democràtic ningú, ni cap llei, els pot prohibir votar. Per tant, em sembla que la via és defensar la democràcia. Perquè imagineu-vos quantes revolucions al món han transformat societats defensant la democràcia. Quantes revolucions coneixeu al món, revolucions socials, que s'han esdevingut al costat de la democràcia? És que pel camí de defensar el dret de vot guanyarem, que algú té un dubte i els ciutadans estan disposats a sortir per defensar el seu dret de vot tantes vegades com sigui possible, perquè ja ho han fet abans i si cal hi tornaran. Sí? No, en perdre o guanyar el dret de vot, és que jo veig ciutadans disposats a assumir qualsevol sacrifici per defensar el dret de vot, com ha passat tantes i tantes vegades a la història. Ja, ara sí? Bé, m'aixeco perquè si no, no et veig. Perdó, d'aquí que diem, és que estic reflexionant encara en veu alta, d'aquí que diem que si algunes elites, si algunes elites polítiques o econòmiques es pensen que poden dirigir o controlar el procés al nostre país, s'equivoquen, perquè els ciutadans són la garantia, són la força d'aquest procés al nostre país i seran la garantia i la força que es pugui votar. No estem absolutament convençuts. Perdona, sí. Doncs bé, no, bé. Realment sí que et volia agrair l'exposició que has fet i penso que ha sigut molt engrescadora. Hem visualitzat aquesta república. Jo et parlo des del tercer sector, des del sector de la discapacitat, de la discapacitat intel·lectual i de les persones que tenen moltes dificultats i realment penso una mica com l'Oriol Amat que això acabarà bé, però no sabem quan. I el problema que tenim ara és com arribem i qui arribarà, perquè la veritat és que les entitats socials estem deixant pel camí a molta gent, estem perdent molts recursos, tenim un repte d'atendre molta més necessitat amb molts menys recursos, tenim el sistema tancat, col·lapsat, no podem atendre més gent perquè no hi ha diners per pagar les places encara que les tenim disponibles, no? I estan les persones sense atenció quan realment sí que tenim
els recursos necessaris. Però, clar, no, bueno, els recursos, tenim les places disponibles però sense finançament i estem molt ofegades. Aleshores, clar, a mi el que em preocupa és que sembla un panorama engrescador, sembla que al final pot acabar bé, però què passa, no? Perquè si el procés és llarg, com té un termini que realment, mentrestant, des de l'any 2007 ja hi ha moltes entitats que s'han perdut i molta gent que s'ha quedat enrere, no? Què farem? Com arribarem en aquest escenari, no? En aquest somni? Perquè penso que ho podrem aconseguir, però com arribem? Doncs, bueno, et dono tota la raó del món en fer aquest comentari i no sé si ho he dit al principi, però si no ho dic ara, a nosaltres ens sembla que els ciutadans de Catalunya han de decidir el seu futur polític tan aviat com sigui possible i aquest tan aviat com sigui possible només té una explicació, és que el moment és d'urgència social. I només té aquesta explicació, la que tu has dit. I per tant ens sembla que per això ha de ser tan aviat com sigui possible, tan aviat com estiguem a punt, aquest 2014, perquè ja s'ha de tenir tot a punt, els ciutadans de Catalunya han de poder votar i decidir el seu futur. I això vol dir que ja se solucionarà tot? No, ho hem dit mai, no? Però això vol dir que com a mínim la decisió l'haurem pres tan aviat com sigui possible i que segurament podrem començar a prendre algunes decisions, doncs, per fer front a totes aquestes situacions que si no es aniran postergant. Perquè jo l'alternativa de quedar-nos com estem és la que em fa por, realment. És la qual no podem assegurar ni que un pressupost més de la Generalitat aguanti les necessitats socials del nostre país. No? Per tant, ara d'entrada només puc contestar-te en aquest sentit, precisament perquè és una qüestió d'urgència social, cal que els ciutadans de Catalunya decideixin el seu futur tan aviat com sigui possible i comenci el procés de transició amb la màxima rapidesa. Perdó, hi ha quatre torns de paraula i tenim el temps just. Demanaria això, que la intervenció fos breu i la resposta es correspongués. Bona tarda, jo sóc l'Elisenda, sóc de Suara Cooperativa. D'entrada, també com la companya, agrair-te la intervenció, perquè moltes vegades quan tu mires des del dia a dia, no, el discurs, bueno, vas sentint un discurs que es queda molt en una primera capa, que és independència, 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 sí o no, val? Però no sents tot el que hi ha darrere, doncs, bueno, i després què, no? quin model d'estat tindrem. No? I per tant, des d'aquí agrair-te, bueno, i el plaer d'haver escoltat què hi ha darrere, no? Val? I després dos temes que a mi se'm suscitaven. Una és el tema de la privatització, no? Que és un tema que jo crec que moltes vegades se'n fa molta demagògia, no? Perquè nosaltres diem, nosaltres som gestors d'equipament públic, però el servei és servei públic. Nosaltres no entenem que quan estem gestionant una escola bressol o un CRAE o una residència sigui un procés de privatització, no? Al contrari, o sigui, nosaltres contribuïm dintre del sistema públic a gestionar-lo d'una altra manera. Val? Jo crec que aquí és un tema que cal anar aclarint i que cal anar dient, cal anar fent discurs en aquest sentit. Val? I l'altre tema és, val, lligat amb això, el de sigui l'eficiència o no eficiència, no? De si gestionem des del tercer sector o gestionem des de l'empresa, si és més eficient o si és menys eficient que des de l'administració pública. No? I aquí captàvem un altre perill, no? És a dir, l'eficiència no ha de venir perquè el cost de la plaça sigui la meitat, val? Perquè bueno, part del cost de la plaça passa per personal, part del cost d'una plaça residencial és el cost de personal, llavors tu ets més econòmic o el pots fer més econòmic o menys econòmic en funció del que pagues al personal, no? Jo crec que aquí, si és un sistema públic, s'hauria de definir un estàndard, tant si es gestiona directament per l'administració que sigui o si es gestiona concertadament o conveniadament o amb el sistema que definim des de l'empresa que sigui, tercer sector, empresa privada, però
amb uns estàndards de cost, perquè si no acabes amb el que això, l'empresa que gestiona ha d'acabar pagant menys als professionals, no? I crec que això tampoc no és just, no? Perdoneu, llavors, insisteixo en que la formulació de la pregunta sigui clara i breu. Doncs ja està. Responc ara o no? Ah, vale, d'acord. Sí. D'acord. Què vol respondre? Ah, mira, formulem totes les preguntes i al final farà la resposta global. Ràpida, Joan Sagrera. Moltes gràcies pel discurs. Mira, jo volia fer una pregunta perquè em preocupa una mica. A veure, situant-se, ja parlo de l'any 2012, abans del setembre, precisament dins aquest procés, per parlar sobre l'organització, no solament des del punt de vista social, sinó d'estat, es van crear un parell d'organitzacions que van treballar a fons per estudiar quin seria el model, quines serien les possibilitats i quins els problemes per tirar-ho endavant. En aquí, evidentment, vull dir, Esquerra Republicana crec que no va ser el propulsor, però sí que estava molt al damunt i estic segur que ha treballat molt amb ells. Van sortir ja uns documents al començament, bueno, discutibles, de base, que s'havia de fer molt amb ells, però, i aquesta és una opinió general, que si últimament s'ha avançat i s'ha treballat, que no ha sortit pràcticament gaire cosa a la llum pública. La pregunta és què passa i si realment es pensa fer alguna cosa sobre això. Aquí. Hola, bona tarda. Fent referència a aquest mentrestant que parlava abans la de la Fuente, justament en el manifest final del quart congrés del tercer sector social que vam llegir ahir la tarda, una de les coses que el sector demanàvem al govern era que en aquests propers anys, almenys si aquesta independència no la tenim encara, doncs com a mínim aquest 71% de despesa social que tindrà el pressupost de la Generalitat de l'any vinent es pugui mantenir, perquè d'aquesta manera mantinguem el nivell d'inversió social per refer tota aquesta descohesió i aquest impacte que la crisi ens deixarà ben segur de resultat de la situació que estem patint. El govern es va apressar, doncs, a dir que es comprometia a mantenir aquest percentatge els propers anys. Esquerra també acceptaria aquest compromís? Sí, Quim Jubert. L'Institut Català de Finances ja podria ser el banc o l'estat emprenedor en comptes de ser només estat infermer. De fet, ja està treballant amb alguns fons i segurament podria ser una primera estructura d'estat. Connectant amb la pregunta sobre què més podem fer o atrevir-nos a fer coses, els nostres avis van tancar les caixes. Nosaltres parlem o estem convençuts que tenim dret a votar, però la part de sacrificis ens escapolim una mica. Quant costarà i com fer-ho? Esquerra ha començat a pensar en algunes actuacions concretes, deixar de pagar els impostos, dipositar-los en algun altre lloc, perquè clar, ho dic, la broma dels ajuntaments que els dipositava perquè després la Generalitat els entregués, és poc eficient. Gràcies. Sí? Vale. A veure, si ho he anat apuntant tot, molt encertada, perdona, no me'n recordo del nom, de la cooperativa Suara, molt encertada la reflexió, la comparteixo pràcticament al 100%, em sembla, perquè abans també ho dèiem, és a dir, quan jo he picat una mica l'ullet a dir hem de fugir de determinats dogmes ideològics o prejudicis ideològics, em referia exactament a això. La concertació público-privada, l'estat versàtil que he intentat apuntar, precisament va intentar de fugir de determinats pecats que sembla que s'estiguin fent quan en realitat no ho són. Em sembla que hem de tenir ben present sempre, a marge dels estàndards que puguem estudiar, però sempre dos objectius molt clars en la prestació de qualsevol servei públic independentment de la seva forma, que vagi a incrementar
l'índex de qualitat de la prestació del servei i que mantingui uns nivells d'eficiència, que una cosa va absolutament relacionada amb l'altra, és evident, eh? I em sembla que he dit també què aporta el tercer sector públic no lucratiu en aquest àmbit, i estic totalment d'acord que això s'ha de saber explicar, perquè les privatitzacions d'alguna manera, és a dir, externalitzar serveis, també significa concertar-los en col·laboració amb un tercer sector que té molta més capacitat i qualitat a l'hora de prestar-los i a sobre és no lucratiu que el propi Estat. I d'això n'hem de fer molt de discurs, estic completament d'acord, eh? Sí? De fet, bueno, és igual, de fet a vegades se'ns malinterpreta quan fem aquest discurs. És un risc fer-lo des de la socialdemocràcia, des de les esquerres, però l'hem de fer, estem obligats a fer-lo. Per què? Perquè estem segurs que incrementa la qualitat del benestar dels nostres ciutadans i que a més és més eficient i que té uns intangibles molt importants. Per tant, al teu costat. Sí? Respecte als estàndards i costos, doncs, em sembla que també hi estic d'acord. Potser ho lligo, no sé com s'ha de fer, diguem-ne, jo crec que hauríem de decidir entre tots, i ho lligo molt amb una idea que també he intentat dir de forma molt ràpida, que hauríem de tenir molta més transparència del cost dels serveis, de l'eficiència dels serveis, tant d'una manera de prestació o d'una altra, perquè en tenim molt poca d'això, ho desconeixem en definitiva, de quin impacte té a nivell econòmic i a nivell de la qualitat. I això se'n diu segurament avaluació de polítiques públiques, fixació d'indicadors, i tenim moltíssima feina a fer en aquest sentit, i jo crec que els ciutadans l'estan reclamant. Si no, se la busquen, cada vegada més la busquen, per sort de tots, la busquem, vaja, no? La demanem, la busquem, ens interroguem, etc. El senyor Sagarra, em sembla que... Sagrera, m'ha preguntat sobre... Bueno, he interpretat dues entitats que han fet dos documents, interpreto com podria ser l'Estatut i Catalunya, sí, sobre el procés de transició nacional, va, el vaig bé, doncs. Ja està bé, jo crec que hi ha tota una bona part del país repensant el futur del país, no aconsegueixo veure'l. Sí? I llavors està molt bé que des de la societat civil sorgeixin projectes com l'Estatut i Catalunya, no? I que en vagin sortint, perquè és societat civil especialitzada, experta, professionalitzada, acadèmica, i això vol dir que és tot un país que vol i que es repensa, i està molt bé. Evidentment, des d'un punt de vista públic, també hi havia d'haver aquesta vessant, no? I el Consell Assessor de la Transició Nacional, que va ser un òrgan que des d'un bon principi, quan vam signar l'acord d'estabilitat amb Convergència i Unió, amb el govern, teníem molt clar que havia d'existir, no és una invenció pròpia, molt a l'estil escocès, que han tingut un consell no tan públic, però d'experts, que han assessorat el govern escocès a preparar tota la transició nacional, i em consta que s'estan acabant ja molts informes de l'estil del primer informe que vam conèixer d'aquest Consell Assessor de la Transició Nacional en aspectes bàsics, no? Aspectes com la seguretat social, l'agència tributària, l'energia, les telecomunicacions, la transitorietat jurídica, la pertinença a la Unió Europea, les relacions internacionals i exteriors, la subrogació en tractats internacionals, etc, etc, etc. Per tant, tindrem aquesta feina feta des d'àmbits vessants, que jo crec que és la riquesa que porta aquest procés al nostre país, des de la societat civil experta, des d'òrgans públics i oficials, i clar, i també vaig a dir des de partits polítics, nosaltres vam fer, ja ho hem fet internament també, portem molts anys preparant-nos per quan arribi aquest moment, no ens va costar fer-ho, ho vam presentar molt, jo penso que prematurament, al mes de juliol, fent una ponència, no?, que era això, però com preparar la transició nacional, fins i tot el programa electoral del 25 de novembre nosaltres el contemplàvem en tres estadis, primer estadi el que som i on podem arribar, segon estadi quin procés de transició hauríem de fer per anar cap a un estat, tercer estadi el que ens permetria fer un estat independent, no? Bueno, ho anem reflexionant, ho anem fent. Esquerra Republicana hi aportarà tot el que hem fet, diguem-ne, però tenim poca capacitat de fer una aportació de país, malgrat ho intentem, perquè no deixem de ser Esquerra Republicana. No? En aquest sentit, l'exercici que vam fer nosaltres ja el mes de juliol, fins i tot vam estar a punt de batejar-lo el llibre blanc de la independència, que curiosament fa tres dies que s'ha presentat a Escòcia. No? Doncs sí, jo crec que ens en sortirem, perquè el país es repensa des de molts àmbits, sortosament. No? I això demostra que no és ni un govern capriciós, ni un partit de l'oposició radical intransigent, ni... No són les institucions que tiren endavant el procés, és la ciutadania. I qui no ho entengui, doncs segurament la ciutadania li acabarà demostrant que això és així. No?
el mentrestant i el 71% del pressupost de la Generalitat, bé, diguem-ne que no és només que Esquerra Republicana vol que es mantingui el 71% i que si s'han de fer uns altres pressupostos autonòmics o en transició nacional siguin els més socials possibles, que són els que són aquests que tenim en aquest moment sobre la taula a punt per aprovar, sinó és que Esquerra Republicana va condicionar que aquests pressupostos hi hagués més del 69%, que és el que hi havia hagut fins a dia d'avui, de despesa dedicada a l'acció social, per dir-ho d'alguna manera, val? Per tant, sí, evidentment, ja vam, diguéssim, demanar-ho abans de seure'ns en una taula per negociar uns pressupostos, que aquest havia de ser un objectiu, no amb un número concret ni determinat, però que ens semblava que, atès que el país es troba immers en una crisi social brutal i que cada vegada hi ha més necessitats socials, els esforços havien de reflectir que es feia un esforç també en intentar ajudar els ciutadans en aquestes necessitats socials. Malauradament, deixem que sigui una mica crítica, és poc. Aquest compromís és poc. Que jo us pugui dir que els pressupostos del 2015 mantindrem aquest compromís no és suficient, eh? No ho és. Aquests pressupostos no són els que es mereixen els ciutadans de Catalunya, amb l'esforç que fan, el sacrifici fiscal que fan, el voluntariat que hi ha, la vocació, tot el que vulguem. No és just. Aquests pressupostos no són els que mereixen els ciutadans del nostre país. Per tant, sí, el compromís hi continuarà sent, la condició li continuarem posant, però nosaltres no treballem perquè hi hagin uns pressupostos de la Generalitat de Catalunya del 2015 amb les mateixes limitacions amb les que han nascut els pressupostos del 2014. Si ens trobem en aquesta situació, vol dir que hem anat massa lents, perquè l'urgència social ens obliga, el que deia abans, a tirar el procés molt més ràpid. No cal, oi, que entrin pressupostos, és que és lamentable amb el que ens trobem. O sigui, l'any passat, amb una imposició inicial d'una retallada de 4.800 milions. 4.800 milions. Ho enteneu perquè Esquerra Republicana es va negar a assumir fer un projecte de pressupostos amb una retallada inicial de 4.800 milions? Perquè un dia que vam quedar super saturats per aquesta dada, vam agafar uns pressupostos, els de l'any anterior, vam agafar unes estisores, vam intentar retallar 4.800 milions i sabeu què quedava un cop havíem fet les retallades? Quatre papers, però el país estava retallat, eh? Perquè ens havíem carregat les universitats públiques, perquè ens havíem carregat tres hospitals públics de reconeixement nacional, perquè ens havíem carregat serveis públics com els de seguretat, tots els 17.000 Mossos d'Esquadra, gens retallats, perquè per retallar 4.800 milions has de retallar unes partides que portin aquest sumatori. Per tant, sí, clar que el compromís de que siguin els propers, uns altres pressupostos més socials possibles hi són, però per nosaltres uns pressupostos autonòmics, una altra vegada, amb un objectiu de dèficit limitat, amb unes transferències del govern espanyol que no arriben a l'hora d'executar els pressupostos, amb uns incompliments que deriven del propi Estatut d'Autonomia de pagaments que ha de fer el govern espanyol a Catalunya, amb un govern espanyol recaptant el 92% dels impostos que paguem aquí al país. 92% dels impostos que paguem entre tots es recapten per part de l'Agència Tributària Espanyola i directament per part del govern espanyol. I després tenen la gosadia de no enviar les transferències a la Generalitat puntualment per pagar la prestació de serveis públics, les nòmines dels treballadors públics. Tornarem a posar els mateixos condicionants, tornarem a posar les mateixes fórmules imaginatives que van a gravar activitats econòmiques i grans fortunes que encara poden pagar per ajudar aquells que més pateixen, però és que ja no podem, però és que no hi ha res més a fer, eh? Nosaltres no volem tornar a fer uns pressupostos autonòmics on la Generalitat de Catalunya no té capacitat per decidir el muntant total d'allò que genera el nostre país perquè formi part del pressupost, que no té competències per endeutar-se, que no té competències per decidir tan sols fer un impost sobre els dipòsits bancaris. És que, sí? L'última pregunta. L'ICF podria ser una base d'aquesta idea d'estat emprenedors. Sí, jo em sembla que es queda curt, diguem-ne, o hauríem de reformular molt l'ICF, no? Perquè el que voldria més, per exemple, que hi hagués un departament d'innovació que a part de crear un fons econòmic d'innovació fos capaç de, no sé, muntar un Silicon Valley, m'explico, i per tant generar un viver d'emprenedors i de productivitat i de...
podem tenir un embrió, sí, amb molts programes i molts projectes, i de fet ho hem intentat, en aquests pressupostos que hem intentat que siguin els més socials possibles, també hem intentat que hi hagi una mica de brots verds o unes partides que són molt petites, destinades a generar una mica de productivitat, innovació, emprenedoria, i concretament les hem posat a l'ICF, que són, em sembla, una partida d'uns 100 milions, però és poquíssim, no? És que... I llavors, com ho farem? Doncs no ho sé, ara sóc incapaç de dir si quan no ens deixin votar i arribem al final i haguem de fer uns altres pressupostos autonòmics i sigui impossible i decidirem una cosa o una altra. Jo em sembla que no cal, cal que ho tinguem tot a punt, cal que tinguem estudiades totes les hipòtesis a punt sobre la taula, perquè no podem defraudar els ciutadans i alguna solució política li haurem de donar en el procés a qualsevol cruïlla que es trobi. Ara, respecte al tema dels impostos, sí que tenim un compromís passat pel Parlament, que és que el mes de juliol del 2014 hi haurà preparada l'agència tributària pròpia. Aquest compromís el van votar el mes de setembre i el govern es va comprometre a tenir l'agència tributària pròpia. Quan donarem l'acció o l'obligació legal als ciutadans perquè paguin, ja ho decidirem. Nosaltres el que ens volem és fer un camí ordenat, un camí legal, un camí pactat, un camí de l'acord polític, que és el més democràtic, no? Un acord polític que permeti als ciutadans de Catalunya que votin i decideixin el seu futur polític. Però és evident que això, a hores d'ara, no depèn només de nosaltres. Hi ha dues parts en aquesta taula dels escacs. I l'altra part no sembla que estigui a l'alçada del pensament democràtic en aquests moments, no? Bé, doncs, com sempre, a mi només em toca donar-vos les gràcies a vostès per participar en el debat, a les dues Martes de la taula per la seva intervenció, la Marta Selva per la presentació i a la Marta Rovira, òbviament, com a ponent i convidada protagonista d'avui. D'aquí fa poc vaig llegir el seu entusiasme per un poema del Martí Pol, Leonor, que és una descripció bastant crua i trista sobre una dona treballadora, amb la qual demostra i ens pren consciència de la feina pendent que hi ha. Moltes gràcies a tothom.